Soc Josep Lop, responsable del programa Aula de Formació per a Accionistes de CaixaBank. Ja portem fets 65 capítols de formació sobre rodes i encara ens en queden molts per difondre. Fem balanç i us ho explico? Benvinguts a bord. El mes de febrer de 2022 vam començar aquest viatge i setmana rere setmana hem anat sumant quilòmetres de coneixement. El nostre motor, augmentar els coneixements econòmics, financers i de sostenibilitat dels nostres accionistes i del públic en general. I tot amb un llenguatge accessible i explicats durant un breu trajecte amb cotxe. Que sí, que condueixo jo, és real. Tan real com que ens han acompanyat Gonzalo Gortázar, conseller delegat de CaixaBank, per parlar-nos de la importància de l'educació financera, i professors com ara Xavier Puig, per parlar-nos d'economia conductual. Hem tingut l'ajuda de molts companys de CaixaBank que ens han ajudat a definir conceptes com ara el PIB, l'IPC, el tapering, el Bitcoin, els ODS o l'anàlisi d'AFO. També hem explicat què fa un analista financer o en què consisteixen els criteris ASG, entre altres temes. Però encara ens queden molts conceptes per aclarir i nous convidats que encara han de pujar al cotxe. Continuarem els pròxims viatges acompanyats també d'alguns membres del comitè de direcció de CaixaBank. No us ho perdeu. Per al capítol següent, coincidint amb el Dia de l'Educació Financera, ens acompanyarà un convidat molt especial, que ens parlarà de la funció social d'un banc. Estigueu alerta. El nostre perfil de Twitter, X actualment, per a accionistes, @accionistescabk, hi trobaràs els nous capítols i tots els vídeos estan disponibles al canal de YouTube corporatiu de CaixaBank. M'hi acompanyeu?